bueno, jo no sé, hem començat jo crec que bastant superiors fins que ells han fet aquest gol, i a partir d'aquest gol s'ha igualat molt la cosa, i a partir, bueno, i nosaltres, jo també he vist aquests quatre penals, em sembla que els han vist tots, i prou clars, vull dir que és difícil lluitar contra jugades que unes mans clares, que el línier et digui que ell no pot pitar res quan l'àrbitre està davant, però que el línier reconeixi que era penal. Però bueno, això és el món del futbol, i unes vegades s'equivoquen a favor, altres en contra. Ha sigut un partit molt disputat, perquè el Sant Pol té bon equip, les coses com sigui, és un equip fort i bo, i a última hora hem de dir, bueno, hem salvat un punt, hem sumat un punt. Nosaltres sabem del potencial de Sant Pol, perquè ja hem jugat uns quants anys contra ells, i sabem que Sant Pol és un rival dur, i amb bona gent, i bueno, i són durs, són forts, i bueno, aquí ja es l'ha demostrat. Ja l'has vist, que sí que és dura. Tots els rivals d'aquesta categoria lluiten i volen defensar tots els partits. I bueno, aquí estem, a veure si aconseguim pas a pas anar sumant. I una miqueta més de sort amb els arbitratges, perquè el d'avui, de veritat, que és que te pots equivocar amb un penal, te pots equivocar amb dos, però fins a quatre és que tothom l'ha vist. I ja no només això, sinó, no sé, ha hagut jugades que, no sé, no tenia el dia avui l'àrbitre. Sí, home, ja sabem que el que dius, no?, que està molt igualat, i l'Europa està molt fort, i tots els que venen darrere estan forts, i nosaltres no... Segur que lluitarem i estarem allà, segur. Estarem allà. Bien, bien. ¡Cuesta!
Pear. Vinga, vinga, ara! Vinga, vinga, vinga. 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 No! Pràcticament fet, sí que és veritat que bueno, el futbol fins que no pita l'àrbit pues, és un tòpic, però no s'acaba i el Mataró té molt de perill, té excel·lents jugadors i està clar que en una jugada, en un córner d'estratègia, rematen, t'empaten i certifiquen un empat que, bueno, que el valorem moltíssim perquè realment venir aquí al camp del Mataró, un Mataró líder, amb excel·lents jugadors, i que realment amb una solvència defensiva, que amb 10 partits o 9 partits només li havien fet 2 gols i poder tenir opcions de victòria, pues la veritat que estem molt, molt contents i molt orgullosos del treball del Sant Pol avui aquí. Sí, realment podem quedar una mica sorpresos els primers minuts de joc, podem iniciar una mica fred, s'han trobat el Mataró ràpid amb avantatge en el marcador, no estàvem còmodes jugant i després a la mitja part s'han pogut corregir coses a nivell defensiu sobretot, i a partir d'un millor treball defensiu pues hem controlat més el joc i hem tingut les nostres ocasions. I al final bueno, d'això es tractava una mica, reduir el potencial ofensiu del Mataró i intentar aprofitar les nostres. L'hem fet, ens hem posat per davant i quan semblava que ho teníem s'ha escapat 2 punters, però de veritat que ho valorem molt aquest punt. Ho valorem de forma excel·lent l'inici de temporada que s'està fent. És, el, com tu bé dius, el quart any del mateix cos tècnic en aquesta categoria, el 5è en total amb l'any que vam ascendir de tercera a segona catalana. I la veritat que, bueno, jugadors nous, cares noves, i la gent s'ha acoplat des d'un bon començament i la veritat que s'està pues, puntuant, jugant bé a futbol i sent un equip competitiu, que al final és el que el Sant Pol vol, competir cada partit. I després, evidentment, es pot guanyar, es pot perdre o es pot empatar. Però competir cada setmana i posar les coses a qui sigui, complicades. Bueno, ha empezado el partido para nosotros muy bien. Creo que hemos jugado, ellos han quedado muy replegados, siendo como un falso punta, realmente dedicándose más a defender que a buscarnos hacia arriba. Nosotros hemos estado bien, hemos marcado muy pronto y nos estamos haciendo dueño del partido. Pero después de algunas faltas ahí pues ha ido parando un poco el partido, que era un poco creo que lo que le interesaba más a Sant Pol. Además nos han marcado un gol en una jugada un poco aislada y eso nos ha hecho que realmente no estuviéramos a nuestro nivel, a nuestro ritmo y al juego que a nosotros nos interesaba. Sí que la media parte lo hemos remarcado, que al final también creemos que actuación del árbitro pues no ha sido la ideal para nosotros y en ese sentido, como no podemos controlar
ese aspecto se lo hemos comentado a los jugadores, que se centren en intentar que el juego no se pare, que el balón vaya rápido, intentar mover al rival. Pero bueno, ellos también intentaban hacer su juego, parando mucho el partido, y esto pues, nos ha complicado realmente. Además, al final del partido nos marcan el segundo gol y era un poco todo en contra, con lo que el punto que hemos conseguido al último minuto pues lo damos como bueno después de un partido tan largo. Sí, no, claro, es lo que digo, cuando quedan dos minutos y vas perdiendo, lo único que puedes aspirar es a empatar y lo hemos conseguido, por lo tanto, bueno, es un poco el argumento positivo que tenemos que sacar de este partido. Yo lo que creo que es muy raro, que yendo hasta esta semana primero no nos hayan pitado todavía ni un penalti a favor. Y hoy creo que ha habido cuatro jugadas muy polémicas, creo que alguno ha tenido que ser penalti, pero bueno, como decimos, no podemos controlar todos estos aspectos. Intentaremos trabajar y intentaremos mejorar para que el próximo partido podamos sacar también los puntos que serán muy importantes. Sí, seguro que van a haber, yo creo que 5 o 6 equipos luchando por el título. Nosotros vamos a intentar estar entre ellos y esa va a ser un poco la dinámica de esta liga. Entonces tendremos que sumar siempre que se pueda los 3 puntos y cuando no, pues como hoy, pues sacar un empate siempre es mejor que una derrota. Al final, cuando empieza una liga, suena maratón. Lo importante no es empezar súper bien, sino es empezar bien y mantenerte y acabar muy bien, ¿no? Que es lo realmente importante. Entonces estamos en intentar conseguir eso. Sí, siempre, bueno, los jugadores tienen una predisposición. Nosotros, aunque somos jóvenes y acabamos de empezar, pues también intentamos trabajar lo mejor posible. Los resultados se están dando, también hay buen equipo, tampoco hay que engañarnos y así esperemos seguir jugando.